La cooperació, jo ho entenc des de l'experiència mateixa que vaig fer, és que surt del cor d'aquests bons sentiments i pensar en altres que necessiten doncs, el nostre acompanyament. I quan hi ha aquesta comunicació intercultural, doncs és un enriquiment mutu. Jo crec que perquè la cooperació sigui ben entesa, primer un s'ha d'inculturar en el lloc on hi va. No solament fer un turisme de veure, d'admiració, sinó d'involucrar-se. I no anar a ensenyar, sinó anar a aprendre. Jo mateix allà, en tants anys que he estat al Perú, més de 40 anys, els últims 14 de bisbe, mai vaig tinguer de demanar res, perquè tot ho fèiem en consens general. Hi ha aquest problema, hi ha aquest altre problema, què fem? Posem-nos d'acord. I tothom, hi havia moltes dones que no sabien ni llegir ni escriure i ens donaven unes lliçons d'humanisme fantàstic. Doncs com nosaltres fem aquesta incursió en un món més natural, més senzill, doncs llavors sí, hi ha vida. I aquest intercanvi cultural, això ens ajuda a tot el món. Així és que no hem de fer distincions, hem de fer cooperacions, comprensions i acceptacions de la diversitat, que és la verdadera unitat. La cooperació no necessita de moltes paraules, és l'acció. Estar a prop d'algú, no sabeu pas quants en deien lo lindo que es aquel chico, aquella chica que nos han visitado y han sido nuestros amigos y siguen siendo nuestros amigos, han regresado a su tierra y a veces hasta nos escribimos.